Investigacions, forense, psicologia criminal, justícia... Tens interès pel sistema de justícia i el de seguretat, pel fenomen criminal, els factors de criminalització i estàs compromès amb l'objectivitat i l'adhesió a la metodologia científica? T'oferim més que formació. T'oferim una experiència que et prepararà per destacar en el món real. Et submergiràs en debats apassionats i aprendràs dels teus companys i professors, que compartiran la seva passió per la criminologia. Es un grado que te permite conocer aspectos relacionados con la víctima, el delito, el delincuente, el entorno social y también te habilita para ejercer la profesión dentro de la seguridad pública y la seguridad privada. También aspectos relacionados con la mediación, ayuda a las víctimas, a los menores, etc. Amb les titulacions homologades pel Ministeri de l'Interior. Estàs llest per acceptar el desafiament? Estàs llest per explorar, aprendre i contribuir a un món més segur? El teu viatge comença aquí. Universitat Abat Oliba Feu. Canvia el teu present. Crea el teu futur.